Una de les coses que necessitem en l'entorn laboral és poder parlar sense que el parlar tinga unes conseqüències negatives. El dir com el sents, el dir què t'està passant, el dir com el trobes en aquest moment. A dia d'avui, la societat, una de les coses que més està patint i que més carències té és d'estratègies a nivell emocional i tècniques a nivell psicològic que tots, si tots tinguérem 2 puntells més de totes aquestes ferramentes, molts dels problemes que tenim i de les emocions que tenim estarien molt més controlades per nosaltres. Canvis, per exemple, a nivell laboral, el fet de parar moltes vegades s'associa al fracàs, no? Quan realment moltes persones que tenen un dia a dia molt actiu també tenen una sensació de fracàs però no poden parar. Però moltes voltes parar fa que després vagis o pel camí correcte, que potser no era per on estaves anant, i potser en altre moment agarres una velocitat que no havies agarrat mai. Bé, ja estem així de nou en el nostre raconet de Caixa Ontinyent, en el nostre espai de Sense Pressa, i avui venim a parlar d'un tema que potser en els últims anys ha anat cobrant importància, s'han anat trencant tabús i hem començat a parlar de salut mental d'una forma més oberta, sense por, sense vergonya, i el nostre convidat d'avui ha donat un salt, ha fet un pas més enllà, perquè ha parlat de salut mental i d'empresa. Així que anem a veure com es resol tot això i com ho fa per a que li hagi anat tan bé. Una miqueta bé, almenys. Estem amb Alejandro Pereira. Bon dia, Alejandro. Hola, bon dia. Bueno, anem a parlar de psicologia, anem a parlar d'empresa. Tu has sabut unir aquestes dues coses que ja de per si van unides, però has trobat aquesta unió i aquest punt on poder fer més fortes a les empreses i també més forts als treballadors, a les persones. Però nosaltres anem a començar pel principi. Anem a canviar una miqueta els papers, anem a muntar així una xicoteta consulta, un consultori de Sense Pressa. I jo voldria saber on va néixer Alejandro, quins records té de la seva infància, a quin lloc de la nostra comunitat poden estar lligats? Bueno, pues de forma molt senzilla, Alejandro és un ontinyentí, vaig néixer ací, és de veres que els meus pares no són d'ací i per tant van vindre ja fa uns anyets. Bueno, la realitat és que Alejandro, tal com es veu quan ve a Ontinyent i quan estic ací més assíduament, recorda molt l'etapa del col·legi, el Vicenç Gironès, que vaig estar allí i que avui encara tinc molts amics d'aquella època, recorda molt els júniors també, a dia d'avui com a cristià, com a arquer també, fester en aquests moments. La realitat és que per a mi Ontinyent és un lloc molt, molt, molt important, un lloc en el que sempre el meu cap en algun moment em diu tens que tornar, no? Ara puc fer-ho més a sovint també, el tindre així la família dels amics tira molt i la realitat és que per a mi és un lloc molt, molt, molt especial, que avui per certes circumstàncies tinc que viure fora, però la realitat és que estic molt, molt content i orgullós de dir que soc d'ací. He escoltat, Arquer, eres fester, vius amb fervor, mai millor dit, les festes d'Ontinyent. Sí, la realitat és que si no fa tant de temps ha sigut més una força dels amics de tens que apuntar-te, tens que estar, no? I la realitat és que ells duen temps ja i bueno, és una sensació molt xula. Damunt este any tinc amics que estan en certs càrrecs i estem vivint un poc de més a prop també i la realitat és que la gent ho viu d'una forma espectacular i t'impregna d'aquesta forma de viure-ho i tinc moltes ganes ja que arribi agost d'este any, sí. I quin raconet és el teu raconet de pau d'Ontinyent, tots els voltants? Un raconet que tu digues, mira, és que necessito trobar-me amb mi mateix i necessito reconnectar amb mi. Vaig a este lloc. Vale. Jo ho tinc molt fàcil, perquè la realitat és que sempre he viscut al camp, per la zona per la muntanya que està més proper del Torrater. La realitat és que jo is de casa, pegué mitja volta i començo a caminar cap amunt i ja estic en la naturalesa. I això és una cosa que quan has viscut en altres llocs és molt complicat de trobar i que moltes vegades quan parlen alguns amics em diuen és que a mi em costa molt estar en un lloc en el que no veig la muntanya des del propi lloc on estic vivint. I la realitat és que
el tindre pues, el ruïdo d'espardals, és que recorde molt des de la meva habitació, des de xocotet, sempre pues, que t'alçaven, no? Que hi havia una pau, una tranquil·litat constant de poder eixir-te'n a la muntanya, pegar una volta en la bici, tal. Tot això al final és algo que quan torne a dia d'avui encara necessite i que quan ho faig enseguida connecte en aquesta sensació de pau i de tranquil·litat que en el dia a dia pues, moltes voltes és complicat aconseguir. Si és que al final viure al poble és un privilegi. És un privilegi. Jo ho tinc clar. I jo soc de poble, per això t'ho dic. És un privilegi. El tema dels pardalets m'ha tocat. Sí. I, a veure, en quin moment aquest Alejandro xiquet descobreix que pot ser la psicologia? Serà la seva passió per al futur? Bueno, la realitat és que jo crec que ha sigut més la psicologia la que em va elegir més a mi, no? Que jo a ella. Jo sempre recorde, i ma mare és una cosa que sempre em dia, que sempre m'agradava molt sentir, no? És a dir, ens sentaven els majors, m'agradava molt escoltar-los, no? I participar de converses que moltes voltes pues, no tocava, no? Per a l'edat que tenia, però jo la realitat és que estava a gust. Entonces, sempre he tingut certa sensació de que era capaç de notar o de tindre certa percepció sobre el que les persones sentien, el que volien transmetre, no? Entonces, després, en els anys, quan ja vaig decidir estudiar psicologia, que no sabia molt bé per què, no? Realment no tenia aquesta vocació de dir pues mira, és que jo necessito treballar, sentar-me davant de la gent, sentir-la, tractar-la. No era aquest impuls, però jo sí que notava que la psicologia anava a poder-me donar certes ferramentes que combinés en aquesta capacitat d'escolta, no? I de fer sentir a la gent millor, podia d'alguna forma sanar situacions que altres persones tingueren, podia poder intervindre un poc més, ja no només quedar-me en l'escolta, sinó que inclús aquestes ferramentes i tècniques, no, que també aprens gràcies a la psicologia clínica, que és a lo que em dedico a dia d'avui, pues, bueno, anaven a poder permetre ajudar a moltes persones i d'alguna forma subsanar aquest malestar, no, que moltes vegades i que tots en algun moment tenim o patim. Hem parlat del terme d'escoltar, de sentir, que pot ser és algo molt normal, però que realment no ho practiquem en el dia a dia. Que difícil és escoltar i sentir-se escoltat. És molt difícil, sobretot perquè, i ahí entrant un poc més en la matèria de com funcionem les persones, moltes vegades quan algú mos conta com es troba o què li està passant en aquest moment, moltes vegades la sensació que tenim, i això ve més del propi ser humà, és de tractar de tapar aquest malestar, no? Moltes voltes no deixem discurrir a la persona en allò que ens vol contar perquè potser el que ens està contant li està fent sentir mal i el que fem és no passa res, millorarà, o això no és per tant, o a mi m'ha passat no sé què i per tant tranquil·la perquè se te passarà. Tot està intentar mitigar el malestar de l'altre, moltes vegades el que fa és anul·lar, no? Les sensacions que té l'altre i que potser simplement l'altra persona té la possibilitat de poder discurrir i de poder contar com es troba, no? I hi ha una pregunta o frase que li conte a la gent o inclús als pacients. Moltes vegades quan em conta alguna persona propera, jo li faig una pregunta molt senzilla, no? I li dic, què vols que faig ara? Vols que t'escolte o vols que el diga el que pensa al respecte i com podries millorar-ho, no? Per què? Perquè potser les persones no estan preparades ara per allò que tenen que fer per a poder subsanar aquesta situació. Igual el que necessiten és simplement escoltar, no? Entonces, què necessites de mi? Les meves orelles? Ahí sí les tens, jo m'assente, i encara que jo crega que puga fer alguna cosa per tu, no vaig a fer-ho fins que tu no em digues què penses tu al respecte i què podria fer? Fins que tu no entres en aquesta part més de proactivitat, jo el que faig és sentir-te, no? Entonces, aquesta pregunta que intente que moltes persones puguen tindre en el seu dia a dia és per a tractar de que aconseguim escoltar més i de no mitigar aquest malestar quan potser no és el que fa falta en l'altre. Uau, m'acabes de donar una lliçó total, perquè és de veres que de manera inconscient i amb tota la bona voluntat del món sempre intentes com, no passa res, tranquil, deixa que passi el temps, vull dir, que és una manera de veres molt natural que hem interioritzat com a alguna cosa bona. Bueno, així és. I no ho fem a mal, jo moltes vegades ho dic, però moltes vegades no és el que l'altre necessita. I l'important és ser capaç d'identificar què és el que l'altre necessita en aquest moment. Alejandro, entenc que des d'aquell primer pacient o primera pacient que vas tindre fins avui,
tu també has tingut una evolució. Has anat aprenent molt també, imagina que de cada cas, de cada pacient, perquè al final en la vida tot és una evolució i en les professions igual. Què recordes d'aquells primers anys? Recordo dels primers pacients, encara de fet tinc molt bona relació amb ells perquè al final s'ha convertit en una relació molt llarga que a dia d'avui no són pacients actius però que cada X temps contactem i vegem com estan. La realitat és que aquell jove, perquè al final era un xavalet que acabava d'eixir de la carrera, després vaig fer el màster per a poder treballar i ja vaig començar, era un xaval que estava molt il·lusionat, que es veia capaç de solventar qualsevol tipus de problema, no? De malestar o de problemàtica que poguera haver, i la realitat és que en el temps em vaig donar compte de que tota la formació que durant aquests anys havíem format una base en mi, no? De coneixement, que era molt positiu en termes de protocol, no? De què deus de fer en cada punt. En el temps m'he anat donant compte de que una de les coses més importants és poder connectar amb les persones, i això no t'ho explica la carrera ni t'ho explica. Al final és l'experiència, és el fet de tindre molts tipus de persones diferents. Crec que ara mateix jo tinc l'historial i crec que anem per els 600 més o menys, no? de pacient que he tingut com a mínim una vegada davant. No? Al final 600 persones és una lliçó, com tu dius, de cada una d'elles, però és una forma molt diferent de connectar, d'abordar, de com entrar, de com preguntar. No? Entonces, al final, ahí arriba un punt en el que acabes tinguent una capacitat d'alternar i de dinamitzar les sessions que era impossible tindre al principi. No? Entonces, al final, t'agarres molta confiança i seguretat també gràcies a l'experiència. Pel que em comentaves també, agafes molta confiança amb aquestes persones. Quan un psicòleg se'n va a casa, després d'un dia dur de sessions, és capaç de poder separar i deixar de pensar ja en determinades persones que han vingut contant-li no sé quin cas? O sigui, desconnectar és possible? Pues és una bona pregunta, és una pregunta que ens fa molt i que compartim entre psicòlegs. Ja no és que tingues que fer-ho, és que deus de fer-ho. És a dir, és molt necessari entendre que en el moment en el que acaba la sessió, en la persona que en aquest moment ha decidit que sigues tu la persona que l'acompanyes, tens que tindre en compte que des d'aquest punt ja no hi ha res més que fer que tu pugues fer, no? Les tècniques, ferramentes que hagis pogut treballar o el treball que tinga entre les dues sessions, a partir d'ahí s'acaba. El que has tingut que fer, ho has tingut que preparar, ho has fet el millor possible, ara n'hi ha que veure què ocorre en la següent sessió. No? Entonces, en aquest punt, per molt que tu t'endugues, tens que tindre els teus espais de treball per a pensar en els casos, no? I tens que estar ahí, però tens que tindre la capacitat de poder fer aquesta separació per a que la part del vincul personal que tu pugues tindre no pugui afectar a la professionalitat. No? Perquè moltes vegades jo he tingut la sort o la desgràcia de tindre casos molt complexos i de coses molt dures que al final t'afecten negativament, i hi ha un punt en el que o eres capaç de trobar l'equilibri entre la part professional i la part personal, o a lo millor la part personal se t'endú la professional i acabes formant més part quasi del problema, no? I de la situació que pugui tindre la persona, i no estàs sent el responsable que hauries de ser i el que aquesta persona necessita. No? Entonces, ahí n'hi ha que tindre en compte que aquesta separació, sense perdre el vincul en el pacient, és important, perquè si no, no vas a poder connectar de forma correcta amb ell. No? És molt difícil, entenc. És molt complicat, és de lo més complicat que hi ha. I per a mi una pregunta molt necessària és, els psicòlegs també van al psicòleg? I tant. Jo crec que ara mateix no conec a cap que no vagi o hagi anat en algun moment. Sí, tampoc tindria molt de sentit la realitat, perquè al final no és que estiguem exempts, és que encara damunt tenim un treball que genera una càrrega molt important, que a més n'hi ha que lidiar en altres coses que passen en la vida, i per tant, si realment saps, coneixes i veus el benefici que té, jo les vegades que he tingut que tornar, inclús en psicòlegs diferents,
ha sigut tot un aprenentatge de dir, vaja, és que això no estava veient i resulta que fa un parell d'hores estava jo dient-li a un altre, no? Un pacient meu, i t'estan dient alguna que tu no eres capaç de veure en tu mateixa, i és com, però si és que tens raó, si això no era tan... No? I llavors connectes ahí, però he necessitat anar per a veure, o encara que puga conèixer les tècniques o les coses, no, hi ha voltes que això no és suficient i tens que ficar-te tu també en aquest lloc i connectar en el professional. És interessant també saber-ho. Bé, després m'has dit 600 pacients. En algun moment tu decidissis ja donar el salt i fer un pas més enllà i connectar la psicologia amb l'empresa i decidissis emprendre. Vull dir, psicòleg i emprenedor. Sí. I naix este projecte que havíem comentat, Mentelem. Sí, Mentelem. I conta'm una miqueta així breument. Doncs mira, la realitat és que l'inici de Mentelem està hiperligat a la clínica, no? I a l'activitat principal que tenia fins a aquest moment. Jo em donava compte en la clínica que moltes persones, quan acabàvem o quan ja començaven a millorar, ells em diuen, no? Alejandro, i jo realment això que m'has explicat i això que he començat a treballar i he pogut anar aplicant, aquestes tècniques i això, si jo ho haguera tingut antes, no? És a dir, si jo haguera tingut aquesta caixa de ferramentes antes i no només tenia una caixa en un martell, i ara tinc un martell, uns alicates, tinc claus, no? Tu creus que això, és a dir, aquest nivell de malestar que jo vaig tindre durant aquest temps, haguera sigut tant? I la realitat és que la resposta a aquesta pregunta és que no. És a dir, a dia d'avui, la societat, una de les coses que més està patint i que més carències té és d'estratègies a nivell emocional i tècniques a nivell psicològic que tots, si tots tinguérem 2 puntells més de totes aquestes ferramentes, molts dels problemes i de les sensacions que tenim i de les emocions que tenim estarien molt més controlades per nosaltres. Entonces, des d'aquest punt, i rebent moltes voltes aquesta informació, jo pensava, no? Tinc que fer alguna cosa, tinc que aconseguir poder començar a treballar més en la part més preventiva, de poder donar aquestes ferramentes abans de que siguin necessàries, no? Entonces, des d'aquest punt, jo veia que en la societat hi ha 2 espais en el que això es podia donar. Uno, i ara s'està fent ja millor, és en els col·legis i en els instituts, és a dir, ahir el nivell de conscienciació sobre salut mental, ja li dediquen espais, algunes classes, no? En el que ja comencem a veure com hi ha més educació, no? Emocional al respecte, i jo veia que altre espai en el que passàvem molt de temps era l'empresa, no? I el lloc de treball. Entonces, en aquest sentit, fent diferents proves, al final vaig veure que tenia molt més encaix en les empreses i que les empreses, a banda, podien estar beneficiades de si els seus empleats pogueren tindre, no? Este tipus de ferramentes. Entonces, des d'ahir vam començar a treballar pues, hasta lo que som avui, no? Que avui tenim la sort i el plaer de poder tindre accés a milers d'empleats, clients nostres, que a dia d'avui tenen la possibilitat de forma personalitzada poder tindre aquestes tècniques i aquestes ferramentes per a poder aplicar-les en el seu dia a dia i d'esta forma previndre els trastorns de salut mental. I com funciona? Vosaltres aneu a l'empresa? Esteu en l'empresa? O teniu algun tipus de contracte amb aquesta empresa i els empleats poden anar a la vostra oficina? Com és això? Doncs mira, nosaltres tenim, per definició seríem un servei de salut mental que té una part d'avaluació en el que el primer que fem en tots els empleats és conèixer quin és el seu estat actual, no? Situacions actuals que estiguen vivint, sintomatologia que puguen estar vivint en aquest moment, ansietat, estrès, depressió. Doncs des d'aquest punt el que fem és entrar en la part, una vegada que tenim aquesta foto inicial de tots els empleats, entrem en la part més de prevenció. I aquesta prevenció el que fem és que, com tenim la foto de cada un dels empleats, li podem donar les tècniques i les ferramentes que cada un necessitaria de forma personalitzada, no? Ahí el que hem fet és apoyar-se en tecnologia que ens permetís a través d'una aplicació, d'una plataforma, poder donar-li a cada empleat aquests recursos, no? Que pot necessitar. Entonces, es converteix en un plan d'acció que denominem un plan d'acció individual en el que l'empleat de forma setmanal treballa en aquestes ferramentes i després anem reavaluant quin és el seu procés. A banda de tot això, també tenim sessions individuals de teràpia en psicòlegs del nostre equip. Entonces, els empleats que ho vegin necessari o inclús alguns d'ells que després de la primera avaluació
vegem que seria important la part més d'intervenció perquè potser la prevenció arriba un poc tard per com es troben a dia d'avui, li recomanem treballar en sessions i tot este servei està costejat per l'empresa. Entonces, lo positiu és que a dia d'avui les empreses a les que nosaltres agraïm perquè no estan obligades a tindre aquest tipus de serveis als empleats, li estan millorant l'accessibilitat i després li estan donant recursos per a que els propis empleats puguen millorar o previndre aquest tipus de problemes. No? I al final totes les parts hi sent guanyant. Clar, és el que comentàvem. La suma és senzilla. Vull dir-te, si tu tens una persona treballant amb tu que està bé, emocionalment bé, sana, òbviament rendirà millor i més. Per tant, a l'empresa és un cost que no hauria importar-li perquè al final el beneficiat també és l'empresa. Les empreses a dia d'avui entenen molt, sobretot aquelles que lideren els seus sectors, no? S'han donat compte que realment els empleats a dia d'avui tenen altres motivacions també i es manegen per altres aspectes, no únicament o purament l'econòmic. El fet de com em trobo jo en un lloc de treball i com l'empresa aposta per el meu benestar és algo que a dia d'avui està marcant la diferència. De fet, hi ha clients nostres que inclús en ofertes de treball ens publiquen com a servei que l'empleat va tindre perquè l'empleat pugui saber que així realment es preocupem, no? Per tu i per la salut mental. No? Doncs al final arriba un punt que s'està convertint com en una proposta de valor diferencial que les empreses també estan inculcant o estan tractant de tindre dins de les companyies i que els empleats valoren superpositivament i hem arribat a situacions molt emotives de com el propi empleat després de treballar amb nosaltres ha anat a l'empresa o a recursos humans o a la direcció a dir-li-ho obertament. No? És com gràcies per això perquè la realitat és que en lo difícil que és accedir a serveis públics de salut mental, per exemple, el cost que té a nivell privat també per a moltes persones, el fet de que mentre l'investiga en una empresa facilita moltíssim l'accessibilitat i per tant prevenim molts dels problemes que puguen haver després. I Alejandro, quins són els principals problemes, diguem, que detecteu en aquest tipus de pacients de les empreses? Pues principalment diríem que el primer indicador més gran és l'ansietat, és la sintomatologia ansiosa, que està molt connectat també en l'estrès, pese que són coses diferents també, però l'estrès i l'ansietat i anem a dir en un nivell inferior la sintomatologia més depressiva, no? A nivell d'estat d'ànim més baixet, serien com les tres àrees on nosaltres vegem que si traguem un llistat de totes les avaluacions que han fet, estarien en el top 3 de problemes que més identifiquem i que per tant més recursos tenim a disposició dels empleats. És important també saber-ho perquè al final és un termòmetre del que està passant a la societat. Tal qual. De fet, els nostres resultats són molt pareguts, inclús en la diferència que hi ha entre homes i dones en relació a la prevalència. Nosaltres la vegem en les empreses també. És a dir, ara mateix és un calco de lo que realment estem veient en la societat, el mateix estem veient dins. No? Per tant, crec que és un termòmetre, com tu dius, molt previsible. No? I molt fiable també, molt fiable. La realitat és la que és. És la que és. Bé, este projecte també vos ha portat a reconeixements a nivell nacional. Vull dir, una cosa tan senzilla com el fet d'estar a gust i amb salut al teu lloc de treball és una cosa que no s'havia pensat fins ara. La realitat és que no. Ha canviat molt la cultura de les empreses, com comentàvem abans, és a dir, hi ha aquesta cultura en el que les decisions eren unidireccionals totalment, en el que la jerarquia estava molt respectada. És a dir, a dia d'avui hem avançat molt com a societat, primer per els drets dels treballadors, després per les condicions laborals que els treballadors tenen que tindre. Entonces, tota aquesta part, com ha anat millorant o ha anat avançant tota la base, no, de la societat, que al final la majoria de les persones pues, estan empleades per algú, no, i és algo que té un impacte directe en la societat. La realitat és que en aquest punt ha millorat molt i les organitzacions han entès que tenen que ficar-se en el lloc de la solució, no del problema. No? Entonces, les que han fet la transició més ràpid i més pronte, nosaltres hem vist com tenen menys problemes de rotació dins de les organitzacions, menys baixes laborals per salut mental, menys problemes a nivell organitzatiu i la realitat és que s'està veient un efecte directe. Pareix que
en els últims anys, podem dir l'última dècada, com que s'ha anat trencant una miqueta tot aquest mite o tot aquest tabú entorn a la salut mental. Jo recorde, sense anar més lluny, quan era menuda, que el que anava al psicòleg anava en secret. Era una vergonya anar al psicòleg. I avui en dia forma part com qui va al dentista, com qui va al fisio, vull dir, i crec que és un pas molt important. I a més també crec que el fet de que persones rellevants, com puguen ser esportistes, actors, músics, influencers, que parlen obertament de que van a teràpia. Crec que s'ha donat un pas gegant i molt necessari a banda. Molt necessari i sobretot un pas que fa molt poc de temps que és així, no? És a dir, molt acrecentat també per la pandèmia, no? I per després els recursos o la demanda que tenim, però és que jo recorde en la universitat, és una cosa que sempre conte com a anècdota, que quan parlàvem en els professors d'on tenien que tindre la consulta, ells ens diuen que no tenien que tindre mai la consulta en un carrer principal, perquè ningú entraria, ningú voldria entrar al psicòleg i que el resto de la gent vegera que estàs entrant, no? Entonces, era com que estigueres en un lloc bé, però un poquet amagat. Sí, entonces, clar, al final, tot això va entrant un poc. És a dir, és un concepte en el que la societat ha millorat al complet en aquest punt. Moltes persones, com tu has comentat, que han tingut un impacte públic molt gran, ho han fet molt bé en aquest sentit, no? Per a poder visibilitzar, perquè al final influencen, no? en la societat i ha sigut molt positiu. I la realitat és que ha hagut un avanç molt, molt gran. Jo penso que el canvi en els últims, des de que jo estic treballant a la clínica, que serien uns 8 anys més o menys, el canvi ha sigut gegant. De fet, pense que han millorat molt la part del tabú i de l'accessibilitat i de la possibilitat de que la gent acudisca. Pense que el següent repte que tenim com a societat és començar a treballar un poc més en la prevenció, no? És a dir, a dia d'avui la psicologia està molt plantejada des de la reactivitat, no? És a dir, tu fins que no sents que tens un problema o sents que ja no pots més i és el dia que acudisses a teràpia. La realitat és que està genial, millor que res és que anem en aquest moment, però la realitat és que la societat millorarà més i tindrà molts menys problemes en aquest sentit en la medida en la que millorem tota aquesta part de la prevenció i que augmentem aquests 2 puntets, no? Com comentava abans, no sé com dir-ho, alfabetisme emocional, no? A nivell de que siguem capaços de poder tindre una conversa en algú i puguem entendre-lo correctament, que jo en diferents situacions puga conèixer i aplicar les solucions o les tècniques que a mi em vinguen bé en aquesta situació i que això jo ho haig de poder rebre, per exemple, de l'entorn laboral o del col·legi, no? Jo crec que els pròxims 10 anys aproximadament, és com ho veig jo, el salt següent serà això, no? Que deixarà de tindre una perspectiva tan reactiva per a passar a una perspectiva molt més preventiva, no? I ahí és on estem tractant de liderar també aquest moviment. Estem parlant de l'escola, de l'empresa, però realment així hi ha una pata fonamental que pot ser encara no ha donat aquest pas, encara no ha evolucionat d'acord amb la societat i és la salut mental a nivell nacional, a nivell estatal. És cert que una persona que necessita atenció psicològica la necessita ja, perquè, com tu dius, arribes quan el problema ja és greu. Sempre solem esperar, som així. I de vegades trobar aquesta atenció de manera immediata és impossible. És impossible. I, de fet, és tan impossible com necessària. És a dir, el problema que tenim a nivell públic principalment té que veure en la tassa de psicòlegs per habitants que tenim. Al final, ells, i és una cosa de la que es parla molt poc, els psicòlegs públics que tenen un procés per arribar a treballar, no? Que és molt complicat en una formació que es valora molt, és a dir, tenen grans capacitats per a tractar. El problema que tenen és que després no poden donar abast. És a dir, tinc companys que treballen en l'àmbit públic i tenen que veure a la persona cada mes i pico,
i això no és el tractament clínicament correcte, no seria eixe. Per tant, al final també ells viuen en una certa frustració de no poder fer allò que els agradaria, però és que alhora tampoc poden deixar a la gent fora, no? Que es queda molta gent fora i, per tant, moltes persones que venen a l'àmbit privat, en aquest cas, venen perquè en l'àmbit públic no es poden atendre. Per tant, al final tampoc és una decisió que ells prenen, no? Perquè al final, en altres matèries de la salut, tu pots decidir anar a un professional privat perquè vols anar a aquesta persona en concret, perfecte. Jo noto que moltes vegades hi ha moltes persones que tenen certes dificultats per a poder accedir a teràpia i tenen que fer un esforç molt gran, però és que ho necessiten, no? Ajudar per persones properes. Per tant, ahir hi ha un repte molt gran. Tenim grans professionals, però necessitem que el sistema doni aquest pas. Aixina és. D'acord amb l'evolució de la societat. Aixina és. I augmentar la capacitat que tenim. En els centres públics d'atenció primària hauria d'haver un, perquè al final la majoria, un percentatge molt gran d'urgències a dia d'avui tenen que veure en problemes psicològics o sintomatologia psicològica, que al final s'acaba medicant quan a lo millor no és lo necessari en aquest moment. Entonces, al final també entrem en les dades, no? D'antidepressius i per a disminuir la sintomatologia ansiosa, que són els més alts que tenim en tota Europa, els tenim així en Espanya també. Al final són certes coses que quan les connectes dius, és que això té sentit, no? Que és que tenim un problema gran i no s'està atenent de la forma correcta. Per això potser la prevenció seria el pas fonamental per a poder ja començar a combatre aquest tipus de xifres i de problema. I això seria com a mínim una de les solucions que com a societat tenim que millorar, sí. Bé, i ara anem a parlar de quin és el paper que tenen, per exemple, les xarxes socials, no podem deixar de parlar d'elles, en aquesta funció, diguem, divulgadora que teniu vosaltres com a empresa de psicologia que ajuda a les empreses. La realitat és, les redes socials han sigut un canvi increïble. De fet, ha sigut un canvi tan fort que inclús ha costat molt que la gent s'adapte a elles, no? Tot el que té que veure en el contingut de psicologia o inclús en les xarxes més especialitzades, no? En els perfils que ara mateix se me venen al cap, la realitat és que hi ha una quantitat de contingut molt positiu a nivell de que quan tu filtres correctament, no? Que això és la dificultat moltes voltes, perquè clar, jo sé el que estaria bé i el que no de lo que una persona pot dir, però una persona que no tingui els mateixos coneixements que jo està totalment exposta a que algú puga dir alguna cosa, s'ho puga creure i a partir d'ahí tindre un impacte, no? Sí que és cert que quan eres capaç de filtrar trobes contingut molt positiu i hi ha una divulgació molt positiva, la realitat és que no podem dir que això siga la majoria i, per tant, l'impacte que té les redes socials a dia d'avui en les persones moltes vegades és que acrecenten els problemes que hi ha, no? Jo he tingut pacients, ara recorde un, que venia a ensenyar-me un vídeo, no? En la sessió, mira, és que jo sóc això, no? Clar, les redes socials moltes vegades són molt deterministes. Si complissis això i això, significa que t'està passant allò, no? Clar, això té un impacte molt gran per a les persones. Al final ja estem etiquetant, ja aquesta persona ja pensa que té un problema, ajuda'm a solucionar-ho, busca a internet o a ChatGPT a dia d'avui com puc solucionar-ho, no? Clar, al final ahí entrem en unes situacions en el que s'acaba fent més mal que bé, no? En aquest punt. Precisament, això era la pregunta següent que anava a fer-te, que d'alguna manera també s'han banalitzat conceptes com estrès, com depressió, com ansietat, i fins i tot professions com psicòleg. Vull dir, ara qualsevol persona s'autoproclama coach de psicologia. I no dic que sigui amb mala voluntat, pot ser amb molt bona voluntat, però la repercussió que pot tindre o el resultat que pot tindre aquest missatge pot ser més roïn que bo. Sí. Estàs comentant també, clar. I ho vegem, inclús s'arriba a denunciar en molts casos, perquè al final hi ha un concepte que a mi m'agrada molt que es diu iatrogènia. La iatrogènia és el fet de tractant de fer alguna cosa positiu acabant tinguent un impacte negatiu, no? Entonces, jo sí que pense que totes aquestes persones, a part de que puguen lucrar-se d'alguna forma, pense que el fi que poden tindre és positiu. Al final tu vols ajudar a altres, moltes vegades ve
d'una experiència pròpia, de que a tu t'ha passat alguna cosa i el que t'ha servit vols que tot el món ho tingui a la seva disposició, però és que no tots partixen de la mateixa situació que tu. Per tant, totes aquestes coses que jo pense que poden tindre un fi positiu, al final acaben tindre un impacte negatiu. I perquè al final les persones, en el moment de malestar, és quan ens trobem més vulnerables. Si vegem que algú ens diu alguna cosa que encaixa, alguna cosa que connecta amb nosaltres, tu ja ho reps o ho abraces com una solució per a tu, no? Entonces, des d'ahí comencen a haver aquest tipus de problemes i jo crec que ahí moltes vegades es fa més mal que bé, no? I és un problema que tenim com a societat. Per tant, amb compte de què el creus i de qui, i sobretot sempre assessorat per persones professionals, que les xarxes socials tenen un paper molt important, de vegades, però de vegades confonem, vull dir-te, aquest paper important en què són professionals quan realment no ho són. Tal qual. Bueno, en algun lloc he llegit que parar no és fracassar. Això així de tu. I m'agradaria que m'ho contares, perquè això a mi sí que m'afecta directament. Jo no puc parar. Quan pare pense que no estic fent res. Això és així, no? Bueno, la realitat és que això connecta molt en algo que tenim molt impregnat en la societat i és la productivitat. És a dir, de fet, inclús estem molt marcats per generacions anteriors a la nostra, en el que el fet de treballar o d'estar molt actiu fent coses implicava que eres una persona com de més valor, no? En aquest sentit. I a dia d'avui el fet d'estar molt ocupat, de no poder quedar en no sé qui perquè tinc que fer això, hi ha una certa validació social de que, uau, mira, no anem a dir-li res perquè és que té això, no? Doncs al final el fet de com s'ha valorat la productivitat en la nostra societat ens ha fet veure que quan tu decidisses parar per alguna cosa, perquè potser no estàs connectant molt en el que estàs fent, perquè necessites plantejar-te si en aquest moment de la teva vida una decisió que vas prendre 5 anys avui la tens que sostindre, no? I canvis, per exemple, a nivell laboral, el fet de parar moltes vegades s'associa al fracàs, no? Quan realment moltes persones que tenen un dia a dia molt actiu també tenen una sensació de fracàs però no poden parar, no? Entonces, en aquest sentit, parar està bé en la medida en la que tu necessites parar. No és ni positiu ni negatiu. Al igual que estar molt actiu en algo, mentre estiga alineat en tu, en els valors i en el que tu pots fer, doncs estarà genial, no? No hi ha res que siga positiu o negatiu, no? Però el fet de decidir ara necessiti això i això estiga no connectat en algo productiu, que potser és vaig a parar, vaig a reduir, vaig a deixar de fer aquests projectes, i la gent, però com vas a deixar de fer això? Perquè ara mateix és el que necessite. Una mateixa té que treballar molt en aquesta sensació de fracàs, perquè és com que la vida avança i tu t'has decidit parar, no? Però moltes voltes parar fa que després vagis o pel camí correcte, que potser no era per on estaves anant, i potser en altre moment agarres una velocitat que no havies agarrat mai, no? Entonces, al final, jo crec que ve un poc d'això. Jo crec que és un missatge superimportant, perquè estem en una dinàmica que no ens permetem parar. El dia a dia ens porta, hem entrat en una roda que no pares ni a pensar el que estàs fent ni el que vols fer, que és el més important. Alejandro, quins 3 consells donaries a una empresa que vol cuidar dels seus treballadors? Vale, bueno, pues mira, la primera que se me ve al cap és que existisquen espais, el que nosaltres denominem finestres de comunicació. És a dir, espais que, si imaginem ser responsable empleat en aquests one-to-one famosos, no? I aquestes reunions que tenen, que no estiga connectat en res operatiu o en res relacionat amb objectius. És a dir, necessitem conversacions entre 2 persones. Per tant, quan dins de les organitzacions hem aconseguit que existisquen aquests espais en el que estan parlant 2 persones, han arribat a entendre's i a connectar moltíssim més que en 10 reunions de l'altre tipus, no? Entonces, una de les coses que necessitem en l'entorn laboral és poder parlar sense que el parlar tinga unes conseqüències negatives. El dir com el sents, el dir què t'està passant, el dir com el trobes en aquest moment, la frustració que pots tindre. Si tu a l'altre costat és una persona que t'està sentint sense juzgar-te, sense
tractar de que això tinga una conseqüència negativa i que tu notes que realment hi ha una predisposició per ajudar-te, no? Que moltes vegades potser el que tu necessites no t'ho poden donar, però com a mínim el sents escoltat. Això és un dels millors consells que puc donar, és generar espais de comunicació entre totes les persones de l'organització, però com a mínim que tingues una persona en la qual tu pugues arribar a connectar. Què més consells podria dir? Doncs mira, tractaria de que li diria a les empreses que no tracten de mostrar públicament algo que no són, perquè internament les persones saben de lo que va, no? És a dir, no pots tractar de mostrar... Moltes empreses tenen el que tècnicament es diu employer branding molt treballat. Això fa que tu captes més talent, no? És més fàcil captar talent, però aquesta persona, a les 2 setmanes que està dins de l'empresa, el que està al costat ja li ha transmet 3.000 vegades més el que es va viure així que el que va veure en l'oferta de treball, no? Entonces, li diria a les empreses que mostrar fora siga una conseqüència de lo que passa dins i no al revés. Aquesta seria una part molt important perquè vegem molta rotació en el primer any perquè la persona s'esperava altra cosa de la cultura d'aquesta empresa per lo que havia vist. Clar. I després el teu company de departament és el que realment el diu com estàs. El diu això és així. Sí, això seria el segon punt. I com a tercer consell, doncs ja igual tirant un poc cap a casa, que entenguen que la salut mental és un actiu molt important i que a dia d'avui els empleats valoren molt i que realment hem vist que apostar per ella i tractar de donar recursos per a poder previndre-la funciona realment, no? Tant en les pròpies tasses com estem veient de les baixes de salut mental o rotació, però més enllà de tot això mana un missatge molt important a l'empleat de realment apostem per el teu benestar, no? I és algo que això impacta moltíssim i que, com hem dit abans, tenim casos de que el vincle entre persona i empresa ha millorat moltíssim també. Uau, a veure, Alejandro, m'agradaria a mi que imaginem. Anem a parar i anem a imaginar on el veus tu a nivell professional, amb aquest projecte, per exemple, amb Mentelem, d'ací a 5 anys. Cap a on t'agradaria que evolucionara? Bueno, doncs d'ací 5 anys. Realment m'imagino en aquest projecte perquè tenim molta feina per davant i pense que també el grau de maduresa, no? En aquest moment del teixit empresarial i de les empreses encara és un poquet baixet i vegem com cada dia hi ha empreses que contacten amb nosaltres que fins ara no havien fet res. Entonces, jo pense que aquesta situació tindrà un creixement gran. Jo m'imagino més que el fet d'estar en més països o el fet d'estar en moltes empreses, per mi, el més important és el número d'empleats als que podem impactar. És a dir, jo quan, per exemple, esta setmana que hem tancat una operació molt xula en una companyia molt coneguda i estem parlant de 1.000 i pico empleats en tot l'espai nacional, jo el que penso són en aquestes 1.000 persones que demà tenen l'oportunitat de poder tindre accés a algo que ahir no tenien, no? Entonces, està molt guai tindre un logo molt xulo com este i ser un client molt gran, però per mi són 1.000 persones més a les quals podem impactar, no? Entonces, el que m'imagino és que el dia de demà ja hem pogut aconseguir, gràcies a les empreses que confien en nosaltres, arribar a mig milió d'empleats, a 1 milió de persones. És a dir, el que m'imagino d'ací 5 anys és que ja hem pogut cobrir una part molt gran del nostre país gràcies a la nostra solució i als nostres serveis i que això puga haver ajudat a que la societat en el nostre país tinga aquesta missió que tenim de millorar i de previndre els problemes, nosaltres sentim que hem pogut fer alguna cosa al respecte, no? I que un trosset d'això ho hem pogut aconseguir nosaltres. Bueno, crec que és un somni, tampoc és massa ambiciós, vull dir, al final és una cosa que esteu treballant dia a dia i que està en evolució, vull dir, m'agrada la idea. Sí, la realitat és que sí, i ara damunt tenim la confiança d'inversors també, hem fet una ronda de capital que han entrat inversors molt compromesos a nivell social, no? Que entenen el valor que tenim, per tant ja no només sóc jo o l'equip que s'ho creu, sinó que també estem a 3 elements importants de la societat, no? Com en aquest cas
fondos d'inversió o els nostres clients, entre tots anem a tractar de que aquesta solució vagi cap avant, no? Entonces, en aquest sentit, bueno, jo estic superagraït de la confiança. Bueno, no queda tant d'ací 5 anys, jo crec que estarem ben pendents i jo crec que podríem tornar a repetir aquesta entrevista d'ací 5 anys. A veure què ha passat. I que siga així. Bueno, ara vaig a fer-te un examen. Vinga. Ho sent, però sempre ho guardem per al final. Vale. A veure, aquestes preguntes són difícils. Jo, preparat... A veure, Alejandro és més de pagar en efectiu o en targeta? Alejandro ara és molt de pagar en targeta, sí. I en el mòbil, ja no sé ni on està la cartera. Ai, l'evolució de la vida. Sí. I ara sí que va la més difícil de totes. Esta és ja la de matrícula d'honor o la d'aprovaet ras, eh? Quina cosa abans el posava molt nerviós, el desquiciava, i que ara, amb el pas del temps, ja t'ho prens així com sense pressa? Vale. Què em desquiciava molt abans? Bueno, jo era molt impacient en els resultats, per exemple. Jo forçava moltes vegades que les coses tingueren que vindre més ràpid i acabava per no disfrutar res del procés, no? Entonces, per a mi, algo que a dia d'avui anem a dir que ho duc millor i ho visc més sense pressa, és el fet de disfrutar més del camí, encara que el camí hi ha voltes que tenen pedres aixina i hi ha voltes que les pedres són molt més grans, però cada una d'aquestes pedres el que sent és tens la sort i pots estar agraït que encara estàs en el camí que tu vols. Abans era anem a llevar totes les pedres i anem a arribar fins al final i moltes vegades arribaves a l'objectiu i és com, i ara què? No? Entonces, he sentit molt que el fet de tindre un estat més de flow, d'anar ja no espai, però sí conscient, seria un poc la paraula, de cada un dels passos, parar, agrair-ho, celebrar-ho, les coses positives, aprendre d'aquelles que no ho són tant, al final és algo que a dia d'avui sent que millora molt. Interessant. Pues Alejandro, només em queda dir-te que moltíssimes gràcies per haver-nos atès. També per aquest projecte tan pensat per a les persones, perquè la salut mental sabem que és una peça fonamental avui a dia en la societat i crec que estem en el camí, encara queda molt, però estem en el camí. I res, esperem que d'ací a 5 anys puguem tornar a parlar, que s'hagi complit aquest somni, aquest propòsit, i res, que sense pressa ens quedem així en el nostre raconet de sense pressa, no tenim pressa de res avui. Moltes gràcies.